les sóc el que ha de Casanovas i la que està gravant és la meva germana que en algunes ocasions ens ajudarà. El que farem avui són brownies de mona de Pasqua. Per començar, tenim aquí 4 ous, farina, val? Que són 120 grams de farina. Aquí tenim la mantega i la xocolata, que són 250 grams de mantega i de xocolata negra, 150 grams. Aquí tenim un paquet de llevat de Royal. Aquí tenim en ous, que això és opcional, si voleu, 60 grams de ous. I aquí tenim el sucre. En un bol ficarem els 4 ous. Molt bé. Tirarem la xocolata amb la mantega i remenarem fins que ens quedi un color així. El llevat ho tirarem dintre de la farina, tot a dintre, i ho barrejarem. Ara, tamitzant, anirem a poc tirant tot el llevat i la farina i remenarem un altre cop. I després tirarem el sucre. I si voleu en ous, ara és el moment. I acabarem de remenar. I així. És com tot de cada. Ara anem a ficar la nostra massa que hem fet de brownie, l'anem a ficar dintre del nostre molde ja ben ficat amb mantega. Anirem ficant a poc. I ha d'estar al forn a 180 graus, 25 o 30 minuts, depèn del forn. L'anem a ficar pels costats. Ara l'anem a ficar al forn. D'acord, ara ja ho he tret del forn. Ara crema molt. Molt bé. I ara l'anem a deixar refredar. Bueno, aquí ja tinc el pastís ja fet i tot. Aleshores, ara li ficarem sucre blanc. Depèn com ho vulgueu. Sí. I ara he fet aquesta xocolata, figures de xocolata, amb moldes aquests i un osito. Així. I ara ho ficarem pel xutxes. I aquesta és la mona. Adeu! Adeu!